Te'n refies, però no saps si t'estima. No. Sí? Ai, no n'estic segura. Com pots estar segura d'una cosa així? Només hi ha una manera. Aquesta. Fàcil, ràpid, sense riscos. L'escopolamina redueix efectes pseudohipnòtics i fa que les... A veure... La mentida és un mecanisme de defensa. Menteixes per protegir-te. Doncs qui es pren això se sent tan segur d'ell mateix que no té cap necessitat de mentir. Funciona, t'ho juro! Si jo us dono això i us dic que és burundanga, què li preguntaria? Què li preguntaria amb ella? Ostres, Això no ens fa falta. fins ara ens diem la veritat, crec jo, però bueno. Quin secret voldria saber? Bueno, a ell especialment no, perquè ens coneixem de tota la vida i hi ha molta confiança. Però igual amb alguns dels que han vingut sí que li preguntaríem alguna cosa. No ho sé. No tenim secrets, la veritat és que no en tenim. De la meva nòvia alguna pregunta així de fidelitat sí que li faria. Sí, bueno, es podrien aprofitar les que fan a l'hora. Jo crec que estan ben trobades. Ara t'he de fer una pregunta. És que això que m'has dit, allò de la Sílvia... Lo dels mugrons? No, tirar-te-la i ja està. Des de que estem junts, has estat amb alguna altra noia? Sí? Sí. Amb qui? Home, amb moltes, he estat amb moltes noies.